per a les matemàtiques. Tenim a nosaltres Elena Tibau. Ella és professora d'institut, per tant, per a la gent que estem en secundària, això és una acicate, perquè significa que des dels instituts també es pot investigar, també es pot treballar, innovar i, per tant, penso que és una senyal. Les altres conferències que hem vingut és gent de la universitat, Rafa, que ens va donar la primera i que ha volgut estar també present en esta. Bé, dir-vos que la conferència d'avui és la matemàtica dels sentits. Penso que és un títol molt suggestiu també per al dia que estem, perquè hi ha una conferenciant que també es dona la nostra aportació que anem a fer. He dit, si no ho he dit, ho dic ara, ella és física i això també en tenim molts que es dediquen a donar matemàtiques i són de formació física, encara que donen matemàtiques, ha donat tecnologia, i ara és de tecnologia. Per tant, és una persona que toca tots els aspectes de la ciència en secundària i, a més, està involucrat en tot el que són projectes d'innovació, en els projectes Talmat, en l'escola de matemàtiques que està funcionant en la comarca, ella també és professora, i crec que la nostra comarca, la Marina Alta, i quan ella va ser professora en l'historiador Chabàs, el contacte allí amb uns professors que també estaven preocupats per tot el que estava passant en el món de les matemàtiques, de la innovació, va ser que ella també va reflexionar. Ella m'ho diu alguna vegada que el pas per l'historiador Chabàs va ser un moment que ella li va fer, a partir d'ahir, canviar i plantejar-se la docència d'una altra manera. Bé, res més, jo us deixo ja amb les matemàtiques dels sentits. Vinga. Moltes gràcies. Bé, doncs, jo quan dono classe i començo un tema nou, jo sempre dic el mateix. Aquest tema és molt bonic, aquest tema és molt interessant, m'agrada molt, és molt bonic. I tinc una alumna, que s'anomena Jessica, que em diu: Elena, és que a tu tot et pareix bonic. I és veritat, tot el que jo faig en les classes, tot el que explique, em pareix bonic. Jorge Wagensberg, que és un investigador català i a més que ha treballat en museologia, diu que pel fet, una cosa pareguda, pel fet de comprendre les coses de la natura o les coses del món, pel mateix fet, naix en el nostre interior un sentiment de bellesa, d'harmonia. És el fet de comprendre les coses el que fa que ens donem compte que és bell, que és bonic. I per això, a ell l'anomena, a aquest fet, li anomena la bellesa de la intel·ligibilitat. Quan comprenem alguna cosa, notem que és bell, que és bonic. Per exemple, així tenim unes espirals que apareixen en la natura i quan comprenem el que és una espiral, el que significa una espiral, el que estem veient és com l'origen de les coses. Interpretem la simbologia de les espirals com l'origen. També tenim galàxies que estan en forma d'espiral i això ens fa comprendre i sentir la bellesa d'aquestes imatges. I de la mateixa manera, o de manera pareguda, els artistes també comprenen el món i també es volen donar una explicació a través de les seues obres d'art. I agafen els que ells pensen, els que ells miren en el món i ens mostren la seva obra d'art i es donen, una explicació que també es dona la sensació de bellesa. És el que Wagensberg també anomena la intel·ligibilitat de la bellesa. Que podríem dir que així tenim la interpretació dels artistes, això és uns petroglifes de Santa Trega, en Portugal, que són espirals, que representen, la simbologia és l'origen de les coses, l'origen de l'univers, i aquí tenim l'espiral de l'escalera que hi ha en el Vaticà, en Roma, que també està en forma d'espiral. Bé, doncs, el que anem a fer avui és donar un passeig per
per les ciències, en concret per la matemàtica, per a veure quines aportacions ha fet al món de l'art. Però anem a fer-ho d'una manera molt especial, perquè quan nosaltres fem un recorregut per la història veiem que hi ha obres d'art on la ciència ja estava present. Per exemple, tenim l'Escola d'Atenes de Rafael, que està en una paret d'una estància també del Museu Vaticà, de Roma, i veiem que hi ha matemàtics que estan representats. I crec que aquesta és Hipàtia, si no m'equivoque, no? I està, ara que estem en el Dia de la Dona, doncs ahí està, representada. Però clar, representar la ciència d'aquesta manera, doncs bé, està ahí, està present, hi ha una interacció entre l'art i les ciències, però nosaltres el que anem a fer és veure com la matemàtica en concret ha fet que es desenvolupi una nova forma artística, formes d'expressar-se de manera diferent a les tradicionals. Com han nascut, diguem, manifestacions artístiques noves, no? Entonces anem a començar per veure aspectes matemàtics i anem a començar per el següent i veure com han influït. Anem a parlar dels nombres complexos. La gent que està estudiant, batxilleros, professors, tots coneixeu què és un nombre complex. El nombre complex ve quan fem l'arrel de més 1 i l'anomenem i, li donem un nom. En principi diguem que no existeixen els reals, però si l'anomenem i apareixen els nombres imaginaris. I si representem els nombres imaginaris en un eix vertical i els nombres reals en un eix real, horitzontal, tenim que podem representar per punts en aquest plànol complex, que s'anomena plànol complex, que seran els nombres complexos, que és la combinació, la suma de nombres reals i nombres imaginaris. I aquests nombres tenen una característica, són diferents als nombres reals, perquè no tenen un ordre, no estan ordenats, estan en el plànol, i tenen una característica especial, perquè aquest nombre, i, quan fem les potències de i, trobem que són cícliques, que es repeteixen els resultats. Quan elevem 1 a qualsevol potència, sempre dona 1, és la unitat real. Però la unitat imaginària no passa el mateix. En la unitat imaginària veiem que quan elevem a 1, dona i, quan elevem a 2 dona menys 1, quan elevem a 3 dona menys i, quan elevem a 4 dona 1, i després ja comença a repetir-se. Té un comportament cíclic. I això fa que passen coses estranyes. Doncs anem a veure què passa quan tenim un procés d'iteració recursiu, que tots també coneixem que són les successions, i també s'estudia en batxiller, s'estudia també en l'ESO. Tots sabem que hi ha successions de nombres que podem formar mitjançant fórmules, progressions aritmètiques, geomètriques. Què passa si busquem successions en el plànol complex, en els complexos? El que tenim, esta d'ací per exemple, és un exemple. Tenim que donant un nombre inicial 0, obtenim altres nombres simplement elevant al quadrat i sumant-ne un altre nombre també complex. Bé, per a il·lustrar un poc millor això, podem veure després una imatge així i el que podem fer és donar-li al valor inicial el valor 0. Le donem el valor 0 i se retroalimenta i vegeu la maquineta de retroalimentar-se amb el resultat que va donar, els seus resultats, podem anar trobant una successió de nombres complexos. Esto es lo que va fer Mandelbrot. I aquests punts que ell va trobar, aquesta successió i els punts que ell va trobar d'aquesta successió, els volia representar quan la successió siguera acotada. Acotada vol dir que tots els valors estan dins d'un entorn, que estan dins d'uns valors determinats. Entonces, Mandelbrot volia representar, volia veure què passava, i això ho va fer en l'any 1978. Entonces va demanar a IBM que representara aquests valors de C, que sumem així, quan comencem Z a 0. Entonces IBM li va fer aquest dibuix. En aquell moment els ordinadors no estaven molt avançats, no podien representar-se aquests nombres, aquests càlculs amb molta quantitat de dades, i després ell, en el 1980, crec que va ser, va trobar un altre dibuix també molt primitiu de com seria, diguem, aquest conjunt, està en negre. Aquests són els valors de C, aquest és el plànol complex,
és l'I, i va representar-ho. I entonces això és el que s'anomena el conjunt de Mandelbrot. I així a primera vista no sembla molt espectacular, però abans de Mandelbrot ja va haver dos matemàtics, Fatou i Julià, que van pensar en fer el mateix, però agafant el C fix i anar variant Z0. Entonces van fer això, van estudiar aquestes successions, van veure que eren acotades, però ho van fer sense dibuixar res, simplement tot analíticament. I van formar els conjunts de Julià. Però clar, això en aquell moment no es podia veure, perquè això va ser en el 1918, crec que és a principi del segle XX. Entonces, si ara, amb el que tenim nosaltres, amb els ordinadors que tenim, representem aquests valors, els valors de C que fa la successió acotada, podem veure un conjunt de Mandelbrot amb aquest aspecte. Entonces, clar, això, la veritat és que és molt bonic. És molt bonic. I una vegada que comprenem com està fet, que és un dibuix que està fet matemàticament, ens dona una sensació agradable. I els conjunts de Julià també se van poder representar, depenent del valor de C i depenent de com eixien les successions, se poden trobar diferents dibuixos. Tenim aquells que són connexos, engloba una totalitat, aquell està fet com a corpuscles, com a parts xicotetes, i aquell pareix un llampec. I després també podem trobar conjunts que no són connexos, que són punts sols, que li van anomenar pols de Fatou. Entonces, esto tenemos el conjunto de Julià, el conjunto de Mandelbrot. A partir de ahí va sorgir la idea, va sorgir el que s'anomena l'art fractal. Utilitzant diferents tipus de successions, utilitzant diferents tipus de valors fixes en Z0, en C, en altres valors de la successió, de les successions, es va poder fer el següent. Aquest és el de Julià, que és molt bonic, un pols de Fatou de Julià, i se van poder fer coses com aquestes, que ja són molt més sofisticades. Això és una creació nova, una creació artística nova, que unes noves tècniques que van crear aquestes figures, aquests dibuixos. Tot això és possible mitjançant la nova matemàtica, l'aplicació de les matemàtiques i els ordinadors a aquest. Després d'això podem pensar en altres coses. Podem pensar en parlar de superfícies. Per a començar, podem pensar en el plànol, i anem a parlar de funcions. Tots coneguem el que és una funció. Aquesta, per exemple, és una paràbola. Una funció que està així baix l'expressió analítica explícita. Tenim que cada punt d'aquest dibuix es pot representar per dues coordenades, la X i la Y. Entonces representem i veiem que tots aquests punts, si substituïm així el valor de la X i el valor de l'altra coordenada, de la Y, podem trobar que l'equació està satisfeta, que complixen aquesta expressió. I tenim la paràbola. Què passa si fem el mateix en l'espai, no en el plànol? Allí dalt teniu una esfera representada i ahí baix de tot teniu l'expressió de l'esfera. Tenim que la coordenada X, la Y i ara també una Z, per a poder crear volums, estan relacionades. En aquest cas és la que és igual a 2, x al quadrat, y al quadrat, z al quadrat igual a 2. I si agafem per a veure millor una part de l'esfera, podem trobar que punts d'aquesta esfera tenen també tres coordenades, la coordenada X, la Y i la Z, i que dos són lliures. Escollim dos i calculem la tercera mitjançant aquesta expressió matemàtica. I podem d'aquesta manera tindre tots els punts. Així tenim una coordenada lliure i és una línia que és d'una dimensió, i allí tenim dues coordenades lliures i tenim una superfície que és bidimensional, que té dues dimensions. Bé, amb les superfícies el que podem fer, per exemple, amb l'esfera, que era la que estem parlant d'ella, el que podem fer és tallar-la i trobar diferents trossos d'esfera. Tenim l'expressió d'una esfera de radi 1, així tenim
mitja esfera, una semiesfera, i podem fer, amb aquesta mitja esfera, podem pensar en construir, per exemple, cúpules. I això és conegut des de fa temps. Hi ha construccions que són cúpules, aquesta és la cúpula del Vaticà per dins, es veu la curvatura, com és curva, i es poden construir arquitectònicament cúpules i diguem sostres, d'una forma determinada. Però pensem, hi haurà, ja que coneguem com estudiar l'esfera des del punt de vista matemàtic, podem trobar superfícies diferents que també servisquen per aplicar-les en l'arquitectura? Arrel de conèixer aquest tipus de superfícies podem parlar, per exemple, hi ha molts exemples, però podem parlar, per exemple, del paraboloide hiperbòlic. I així vegem el restaurant de l'Oceanogràfic, del de València, que té unes formes un tant estranyes. El sostre no és una cúpula, com estem acostumats a veure, ni és una bòveda, és diferent, no? Entonces, el que podem analitzar és aquesta superfície que forma té. Té la del paraboloide hiperbòlic, que és aquesta superfície d'accés, és un trosset de la superfície. Aquesta és la principal. Si l'expressió seria aquesta. Ahí vegem que està relacionada de diferent manera la X i la Y, i la I i la Z. Està relacionada de diferent manera. Doncs com trobar aquests trossos tan bonics per aplicar-lo? Tenim ahí un altre dibuix i ahí tenim els talls que podem fer per a trobar aquests trossets que formen part d'aquest conjunt arquitectònic d'aquest edifici. La idea d'aquest disseny és de Félix Candela, que no només va utilitzar el paraboloide hiperbòlic, va utilitzar un fum de superfícies coneguent la seva expressió matemàtica, coneguent el seu funcionament matemàtic, i va fer un fum d'edificis tallant aquestes superfícies, tallant-les, tallant i construint sostres a partir de... Bé, el paraboloide hiperbòlic l'he escollit com a exemple perquè és que a més tenim creïlles fregits que tenen forma de paraboloide hiperbòlic. I és curiós que la natura reproduïsca coses que nosaltres estem, o nosaltres reproduïm a lo millor la natura, que nosaltres estem, diguem, matematitzant, que estem estudiant. Això passa perquè quan fregim les creïlles perden aigua y entonces canvien les forces internes y entonces se curva d'aquesta manera i adquireixen aquesta forma justament. I així al costat vegem que hi ha també altres tipus de creïlles, no sé si són creïlles, que tenen també forma de paraboloide hiperbòlic, però això en realitat no són creïlles, això són pasta de creïlles prensada i feta en aquesta forma. I per què aquesta forma? Per què han buscat aquesta forma les patates de les creïlles fregides? Per què? Doncs perquè primer se pareixen a les originals. Després, se poden apilar millor, tenen la característica d'apilar-se millor, són més estables. I a més són més resistents, per això construïa Félix Candela sostres amb el paraboloide hiperbòlic. I clar, és que diguem, conèixer les matemàtiques als senyors d'aquesta marca de creïlles les ha sigut molt rendibles, perquè es venen millor amb aquesta forma que amb una altra. Bé, així tenim una animació que podeu veure per a veure millor com la forma que té. Aquesta és una de les maneres de representar un paraboloide hiperbòlic. I bé, podem continuar i anem a parlar de superfícies, de més superfícies, però anem ara a veure-les d'una altra manera diferent. Anem ara a estudiar-les des d'altre punt de vista, perquè clar, les superfícies són entitats físiques també, però també són entitats abstractes que podem estudiar matemàticament i podem fer-lo com l'hem fet abans, mitjançant l'expressió algebraicament, de com es representarien, com es dibuixarien, però també podem estudiar-les des d'altre punt de vista. Així estem veient que hi ha dues esferes que s'estan deformant, se deformen, i en canvi continuen sent esferes, no? Llavors ens preguntem, quines característiques de les esferes o de qualsevol superfície no canvien, es mantenen invariables, invariants, quan deformem aquesta superfície? O sigui, hi ha característiques que no canvien, hi ha característiques de les superfícies que no canvien quan les deformem, i això ho estudia la part de les matemàtiques que es diu topologia.
Entonces, així tenim dues esferes, així tenim també plànols que estan deformant i continuen sent plànols, tots entenem que és així, i canvia la curvatura no serà objecte d'estudi en topologia, canvien certes coses, però no canvia algunes característiques interessants. Per exemple, i així tenim el típic. El típic és com es transforma una tassa i se transforma en un dònut, en un torus, que es diu matemàticament, en aquesta figura. Doncs això és molt, molt típic. I des del punt de vista de la topologia, aquestes dues superfícies, tant la tassa com el dònut, són equivalents, són iguals. Doncs, quines característiques podem estudiar en les superfícies que no varien amb la forma, no una deformació? Una molt interessant és l'orientabilitat. Hi ha superfícies que es deformen i dius, mira, si una tassa se converteix en un dònut. Si agafem qualsevol altre, una pelota és una esfera, o qualsevol forma que tinga dins i fora és una esfera. Entonces, diguem que se transformen en superfícies conegudes, però hi ha superfícies que són un poquet especials, que són superfícies que són diferents, que tenen unes característiques especials i que criden l'atenció. Així, per exemple, veiem que l'esfera, això seria una esfera, la Terra no és una esfera exactament, però topològicament sí que ho és. És una esfera quan la recorreguem al voltant, per exemple, aquests xiquets es poden agafar de la mà, sempre estan en el mateix sentit, en la mateixa orientació. Dona igual, en qualsevol punt que estiguen en l'esfera, sempre es trobarien de manera que pogueren agafar-se les mans. Entonces, diguem que l'esfera és orientable, perquè té aquesta orientació, entre cometes, vaja. I després també una esfera té dins i fora. Per exemple, hi ha aquesta bola de plasma, dins està el plasma i la persona, nosaltres quan toquem aquesta esfera, toquem per fora, toquem la part de fora i no toquem la de dins, per això podem tocar-la sense que ens passi res. Entonces, diguem que té dues cares, dins i fora. Però hi ha altres superfícies, i anem a posar també un exemple, perquè hi ha més, però anem a posar un exemple senzill, que és aquesta d'allí, i aquesta està així dibuixada, que de vegades se dibuixa i de vegades no. Aquesta d'ací és una cinta de Moebius. Una cinta de Moebius és una característica molt especial, que és no orientable. Si desplacem un dibuix, com estem veient la careta Isa, que es desplaça, quan torna a coincidir, ho fa en sentit contrari. És com si posaren un guant i al desplaçar-lo per la cinta de Moebius, si és de la mà esquerra, al voltant, quan va una volta sencera, acabaria sent de la mà dreta. Seria de la mà contrària. Entonces diguem que és no orientable. És diferent, té aquestes característiques. I té una sola cara. I veiem com està passant que quan peguem una volta se forma una cinta de Moebius. Quan peguem dos, no. Ja les fletxetes apunten al mateix lloc. Ahí tenim un cilindre, ahí tenim una cinta de Moebius i ahí tenim una altra figura que ha quedat voltes però que ja és orientable. Vegeu? I té una sola cara només. Té una sola cara. És diferent a l'esfera. Podem classificar de diferent manera. I hem dit que aquestes superfícies, segons la topologia, si les deformem, no canvia la seva característica, continua sent orientable i a més continua tenint una sola cara. I anem a veure exemples perquè la cinta de Moebius en concret, altres superfícies també, però esta més que ninguna, doncs esta, si les artistes l'agafen i comencen a jugar amb ella, es poden trobar amb coses com aquestes. A veure si passa. Ahí. Sempre tenim a Escher, que va utilitzar la cinta de Moebius en multitud d'ocasions. Per exemple, hi tenim quadres d'ells famosos, molt famosos, i tenim així un dibuix de la cinta de Moebius, perquè és una superfície reglada, i es veu com és reglada. Reglada vol dir que hi ha una línia al voltant de la qual un segment de recta la va fent el recorregut sencer i la va formant. Hi ha una línia que és la línia directriu i després està la generatriz, que és la línia aquesta que la va formant. I bé, aquesta és una seqüència animada d'este que demostra que té una sola cara, és un quadre d'este animat i ahí es veu com té només una sola cara, però hi ha molt més
molt més representacions de la cinta de Moebius que han utilitzat en tots els aspectes. La tenim així en una escultura, la tenim així en un segell, la tenim així feta de punt, perquè està feta, la tenim així feta de metall, la tenim així, a veure si és, feta també de tela, la tenim també els logotips, en la creació de logotips per a indicar que el paper reciclat, per representar el paper reciclat, s'utilitza una cinta de Moebius perquè té una sola cara, torna i torna i torna al mateix lloc, no? Tenim també un dibuix, un quadre, tenim també el logotip del la Renault, que també és una cinta de Moebius, tenim també així un anell, disseny de joies, i inclús hi ha una casa que està feta amb la forma d'una cinta de Moebius, de manera que quan entres en una habitació pots recórrer-la tota i tornar al mateix lloc, una cosa així. És una casa, inclús s'ha vist, o s'ha volgut veure en el cànon del cran de Bach una estructura de cinta de Moebius, perquè comença d'una manera i a l'acabar, diguem, no és que torni al principi, és que tenim les dues parts oposades. Per així comença i és com acaba esta. I l'altra veu, diguem que comença com acaba l'altra. És una estructura de cinta de Moebius. Per tant, diguem que Bach no, evidentment, perquè era molt antic, però els artistes troben inspiració en aquest tipus de superfícies. I jo volia parlar d'un artista que està viu, que encara viu, que es llama Kei Fukushio, que treballa amb aquestes figures i les seves escultures estan directament inspirades en la matemàtica de la cinta de Moebius. Aquí teniu una escultura que, si vos fixeu bé, pareix que siguin dos, però és una només. S'ha fet un tall i és com una cinta de Moebius amb una doble volta, no? I ell diu, que me fa molta gràcia, que el color roig representa els cherry blossoms japonesos, o sigui, els fruits que tenen allí. I així tenim una altra que també l'anomena amb un anagrama del seu nom. Aquest és el títol i és un anagrama del seu nom. Entonces, juga també amb coses matemàtiques a l'hora d'anomenar-les. Aquí tenim el senyor, i aquest home va estar en l'ICM del 2006 i va fer una escultura que es va quedar allí, la va fer allí en el lloc. Entonces, ell el que fa és tallar el torus, el talla d'una manera determinada per a obtindre dues cintes de Moebius. Entonces, òbviament ha de saber alguna de matemàtiques, perquè si no seria molta casualitat, no? Que li queda justament això, tallar el torus per aquest lloc i trobar dues cintes de Moebius. Bé, ara anem a parlar d'altre assumpte, perquè hem parlat abans que les superfícies, hi ha superfícies de dimensió 1, que són les corbes que hem vist, les corbes són de dimensió 1, les superfícies són de dimensió 2, entonces anem a parlar de dimensions. Quan representem un punt en l'espai, podem representar-lo mitjançant tres coordenades. Entonces, diguem que estem en l'espai, que estem en un espai de dimensió 3. Entonces, intuïtivament, podem pensar que les línies són de dimensió 1. Per exemple, en aquest dibuix estaria tocant línies i seria de dimensió 1 només. Podem colorejar-lo i trobem superfícies, el coloregem i entonces estem en un dibuix de dimensió 2. I després podem fer un dibuix on vegem, diguem, el volum, on tenim el volum. Estem fent dibuix en 3D, amb 3 dimensions. Entonces, intuïtivament, nosaltres tenim aquesta idea de les dimensions espacials. Però ens podem preguntar què passa si imaginem que hi ha una quarta dimensió. I si n'hi haguera una quarta dimensió? I si a més de la tercera n'hi haguera una quarta? Bé, doncs, jo vaig a ensenyar-vos un trosset d'uns dibuixos animats
que jo crec que algú igual s'ha vist, perquè es fan en televisió i es repeteixen de vegades, no? No sé si sentirà bé, però anirem parlant del que diu. On... A veure, si és... Així. Ladies and gentlemen, and princess, I'm here to talk about Va fer una demostració científica a la princesa Chicle. But I'm not just going to talk about blowing bubbles. I'm going to blow your mind. Entonces dice que va a hacer moure la ment. I agafa una paret, viu la paret que fa bombolles de diferents dimensions. Agafa una de dos dimensions. I fa una ombra d'una dimensió. A three-dimensional bubble casts a two-dimensional shadow. De tres dimensions la fa de quatre. A veure l'ombra. Aquesta és l'ombra en quatre dimensions. I quan fa l'ombra en quatre dimensions es forma un desastre. Perquè es forma black hole. O sea, ahí ya no saben què passa. Però jo em quedaria amb la part on explica com veure les diferents dimensions mitjançant les projeccions, l'ombra que fan, l'ombra que fan en el plano, com les vegem. Entonces, ens preguntem, bueno, bé, si nosaltres estem parlant d'ombres, en lloc de pensar en bombolles, que són esferes, per què no pensem en un objecte que puguem, diguem, mesurar millor? Per exemple, per què no agafem un cub? Agafem un cub. Agafem un cub. I quan nosaltres desenvolupem un cub en el plànol, el que trobem són aquestes figures de retallables que podem després muntar el cub. Anem a veure-lo en una animació. Tenim un cub, el desenvolupem, el desdobleguem i el que vegem en el plànol és que es queda tridimensional, passa a dues dimensions i es queda com obert. I queda el desenvolupament del plànol, que és el que tots hem retallat alguna vegada i hem muntat la figureta, no? Entonces, clar, això com es veuria en quatre dimensions? Si en un món de quatre dimensions tinguérem un hipercub, ja l'hem batejat, l'anem a anomenar l'hipercub, un cub de quatre dimensions. Què passaria si vegérem en el nostre món tridimensional l'ombra? Perdó, l'ombra, el desenvolupament del plànol. Veuríem que el cub està plegant-se, s'està plegant i ara és desplegat. I seria aquesta figura. I seria, en lloc d'estar quadrats, serien cubs tridimensionals enllaçats i formant com una creu. Com una creu. Bé, i si ara pensem en l'ombra, no pensem en el desenvolupament en el plano, pensem en l'ombra en la projecció, què passaria? Anem a veure-lo primer en de tres dimensions i l'ombra sobre el plano. Mireu, faria, si fos transparent el cub, faria aquesta figura, veuríem això. Estaríem veient això, i al costat també podeu veure-lo. Veuríem això. Què passaria si ara fem el mateix amb un cub de quatre dimensions, amb un hipercub? Doncs veuríem això. Veuríem això, i això ens recorda alguna cosa, no? Hem vist una pel·lículeta abans de dibuixos animats i la bombolla que feia el xiquet, l'ombra que veiem en el nostre món era paregut a això, no? Era paregut a això. Doncs vaja, anem a pensar si és correcta la projecció de l'esfera que hem vist en els dibuixos animats. Hem vist una esfera, hem vist que en una dimensió, en dues dimensions projectava una dimensió, una línia. En tres dimensions, quan la bombolla estava en tres dimensions, projectava una ombra que era un cercle, una circunferència. I quan pensem en quatre dimensions veiem una cosa com aquesta, que sí. Bé, anem a pensar què passaria amb una esfera. Si tenim una esfera en tres dimensions, com aquesta, si travessara el nostre món i fora plànol, veuríem això. Això són els diferents talls que va fent un plànol en l'esfera. Si passara pel nostre món una esfera tetradimensional, una hiperesfera, què veuríem? Veuríem una cosa pareguda a aquesta. O sigui que no veuríem
això, no veuríem això, veuríem una cosa pareguda. Però clar, això és quan passa, quan travessa. Què passaria realment quan parlem de projeccions, quan parlem d'ombres, de projeccions? Doncs bé, jo he agafat així un exemple d'una projecció que s'anomena estereogràfica. Entonces, això no és una esfera exactament, en realitat és una esfera on hem dibuixat, diguem, les cares d'un dodecàedre, no? I l'hem dibuixat per a veure millor la projecció. La projecció està en el plànol, això seria tridimensional l'esfera, i en el plànol la projecció estereogràfica. És el que s'utilitza per a fer els plànols de la Terra. Quan volem fer un mapa mundi, agafem l'esfera i podem fer una projecció estereogràfica per a representar-la en un plànol. Entonces, el que passaria seria això. Si la farem girar, veuríem això. Si farem girar l'esfera i la deixarem en plànol, amb aquest tipus de projecció. I si tinguérem la hiperesfera en 4 dimensions, la hiperesfera que és quadridimensional, què passaria? Com la veríem nosaltres? Que seria el cas dels dibuixos animats. Com veuríem aquesta ombra? Doncs la veuríem així. Per tant, els dibuixos animats no han fet les coses molt exactes. Han volgut representar una esfera per a representar un cub. No passa res, ha sigut una llicència poètica. Bé, la quarta dimensió va inspirar a un artista molt famós que és Dalí. I Dalí va conèixer a Tomàs Banchos, que està allà dalt, que vegeu que sosté un model en paper del desenvolupament en plànol de l'hipercub, i va conèixer a Tomàs Banchos i va conèixer la teoria de la quarta dimensió, les matemàtiques que hi havia darrere, i Dalí va construir, també es va construir un desenvolupament en el plànol de l'hipercub i va pintar i va fer la seva art al voltant part de la seva art. Mireu així que així està este famós Christus Hypercubicus, que representa a Cristo en una creu, que és el desenvolupament del plan en el món tridimensional d'un hipercub, per a indicar que Déu, que Jesús està en una altra dimensió, no està en la nostra, no? Així també representa diferents projeccions i també representa de poliedres, i també allí representa un rellotge que està així com gelatinós, com que està desfet, no? Això indica la quarta dimensió temporal, perquè el temps en física es considera es treballa com una quarta dimensió, no? I després així baix també tenim un quadre dedicat a Juan Herrera, on representa l'hipercub, la projecció de l'hipercub. Si veieu, hi ha un cub en el mig i estan units amb els noms de Juan Herrera amb els vèrtexs del cub exterior, que està format per lletres. Són lletres, sí. D'acord? Això és Dalí el que va fer ja en aquella època, perquè coneixia moltes matemàtiques. A banda d'això, té més quadres relacionats amb les matemàtiques, però la quarta dimensió, diguem que això és una representació de lo que ell va fer. Bé, parlant de dimensions, ja hem parlat de la quarta dimensió, hi ha 3 dimensions conegudes, després hem parlat de la quarta dimensió, però podem parlar també d'altres tipus de dimensió, que són les dimensions fraccionàries. Entonces anem a plantejar-nos les dimensions clàssiques d'una altra manera, anem a pensar en elles d'una altra manera. Jo tinc un segment i l'augment el doble. Això és fer-lo en una escala 2:1, el representa com el doble. Així vegeu que és el doble. Entonces, jo trobo que quan l'augment el doble tinc 2 elements dels antics. Diguem que han augmentat en 2 elements. Entonces podem dir que 2, el nombre d'elements és igual a 2, l'escala, elevat a 1. Coincidís? Què passa si tenim un quadrat? L'augmentem al doble i vegem quants quadrats conté dels anteriors dins. Entonces, si vegem, conté 4. Entonces, diguem, el nombre d'elements, 4 és igual a l'escala elevat a 2. Bé, i què passa si tenim un cub?
en 3 dimensions. L'augmentem al doble, sempre augmentem al doble l'aresta, augmentem al doble les longituds i obtenim que hi ha 8 cubs. I diguem que 8 és igual a 2 elevat a 3. O sigui, el nombre d'elements és igual a l'escala elevat a un exponent, així també un exponent i així un exponent, depèn del cas en el que estem. Bé, doncs generalitzant, el que estem veient és que si és el nombre d'elements, si l'anomenem a l'escala, doncs el nombre d'elements és igual a l'escala elevat a un exponent. I l'exponent és la dimensió en la que estem. Una línia de dimensió 1, un quadrat de dimensió 2 i un cub de dimensió 3. Bé, però què passa si ara considerem altre tipus de figures? Per exemple, anem a considerar aquesta. La dividim en 3 parts i augmentem en una. Diguem que afegim un altre element. Tenim un element, dividim en 3 parts, l'escala és 3, i entonces augmentem una. Què passa? I si fem el mateix després, igual de la mateixa manera, cada segment tornem a dividir en 3 parts i augmentar en una. Què ocorreix així? Augmenta el triple, l'escala és 3, obtinc 4 elements, per tant, quina serà la dimensió d'aquest objecte? La dimensió d'aquest objecte es calcula així i obtenim que és una dimensió fraccionària, que no és entera, no és un nombre sencer. Doncs, això així tenim representat el que passa quan fineix el procés i en la figura que s'obté. Això s'anomena la curva de Koch i en el seu moment se va denominar monstre matemàtic perquè no s'entenia bé el que passava més, té una característica estranya perquè la longitud augmenta fins a l'infinit, però si partint d'un triangle equilàter veiem que el que està dins, l'àrea que està tancada dins, sempre està definida, no és infinita, sinó que està definida. Això se va anomenar fractals més tard i a aquests monstres matemàtics tenim un fum d'aquest tipus, tenim el triangle de Sierpinski, que el que passa és que el que anem fent és llevant triangles del mig, posem 4 triangles i venen del mig, i podem també calcular la dimensió, també és fraccionària la dimensió d'aquesta figura. Tenim l'alfombra de Sierpinski, perquè és també quadrada, és igual que aquesta però en quadrat, i després tenim diferents conjunts, com per exemple l'esponja de Menger, també que és tridimensional, tenim aquesta que és la curva de Peano, que si vos doneu compte és més difícil de veure la iteració, però al final cobreix tot el plànol, és una línia que té dimensió 2, és una cosa també estranya. Després tenim així el conjunt de Cantor, que diguem que llevem una tercera part i al final només queden puntets, uns quants puntets, no queda res, però aquí tenim una versió de la curva de Koch però invertida, al revés. És aquella figura que també té les mateixes característiques que la curva de Koch. I després podem també fer el mateix però amb altre tipus d'iteració. Estos canvis són els clàssics, però este ja no. El que se fa és, primer tenim la rameta, llevem una part i la dividim. Després fem el mateix en cada rameta, i al final sembla un arbre. Entonces, clar, és que els arbres tenen una estructura fractal. És que podem trobar estructures fractals en la natura i podem trobar que existeixen, per exemple, en el cos humà, en la distribució del sistema nerviós, del sistema sanguini. Podem trobar fractals en la biologia, per exemple, en el desenvolupament d'una colònia de bactèries. I això, dius, caram, ja entenem com funciona aquest tipus de processos, ja entenem com podem fer aquests dibuixos. Si pensem en una fulla com aquesta, que està formada d'aquesta manera, sabem com funciona el procés matemàtic, sabem que és un procés fractal, podem implementar l'algoritme del fractal en un ordinador i reproduir la forma
sintèticament, que no siga natural, no? Intentem una animació que passa el mateix, mitjançant un procés fractal anem creant un vegetal. Estem creant un vegetal. I no només vegetals, també podem crear altres coses. Per exemple, tenim ahí muntanyes, paisatges de muntanyes. Podem crear muntanyes i paisatges sencers. Entonces, aquest paisatge que està fet per ordinador està fet utilitzant tècniques fractals. Però és que a més, si penseu per exemple en la pel·lícula del Titanic, que ja té temps, l'aigua del Titanic està feta per ordinador. Si penseu en els cabells dels Increïbles de la pel·lícula de Disney, les cabells estan fets per ordinador. Per tant, l'animació i els dibuixos per ordinador que s'utilitzen actualment en pel·lícules, en publicitat, estan fets basant-se en els algoritmes matemàtics que acabem de veure. Més complicats o de diferent tipus, però amb la mateixa idea. Tenim una aplicació nova que de no haver sigut per les matemàtiques no podrien haver fet aquestes coses. Bé, i ara passem a parlar d'altre tema, de lo que s'anomena l'anàlisi harmònica. I anem a parlar d'altra part de l'art. Tot el món coneix això, que tenim així unes gràfiques d'unes funcions trigonomètriques. Tenim la funció trigonomètrica cosinus. La funció trigonomètrica cosinus està representada en blau, no sé si es veu bé per ahí. No, doncs ahí està en blau, representada. I després, aquesta funció cosinus sabem que és una funció periòdica, tot el món coneguem això, i sabem que si variem, si multipliquem l'argument, entonces el que fa és obrir-se o tancar-se. Això és el que s'anomena freqüència, anem a anomenar freqüència. I si multipliquem la funció sencera, vegem que augmenta o disminueix. Així està en blau, no es veu bé, però... I entonces vegem que baixa o puja, depenent de la quantitat que li posem ahí. Això l'anomenarem amplitud. Bé, i aquests tres dibuixos que no es veu bé, no vos recorden a les ones? No vos recorden als fenòmens ondulatoris? Els fenòmens ondulatoris fan així, no? Les ones podem representar-les, són fenòmens periòdics també i es representen d'aquesta manera. Entonces, si jo agafe esta i la sume, se forma una figura que jo vaig a fer amb el dit així perquè no es veu, agafar així, i veig que també és periòdica, però no és igual ni a un sinus ni a un cosinus, és diferent. Entonces, quan nosaltres sumem funcions sinusoidals, que tinguin freqüències, que tinguin una relació senzilla entre nombres sencers, o sigui que no siguin coses estranyes, per exemple, aquests 2x, quan sumem, el que trobem són també funcions periòdiques. I al contrari, si tenim una ona, una funció que és periòdica, sempre podem descomposar-la en suma de funcions sinusoidals, d'aquesta manera. Aquesta equació pareix molt estranya, però en realitat és molt senzilla. Això vol dir suma, i ahí tenim cosinus i sinus, i ahí tenim uns coeficients que se calculen mitjançant integrals que s'anomenen de Fourier. Perquè clar, és que això va ser, diguem, les matemàtiques que va desenvolupar Fourier, que va treballar Fourier, i això s'anomenen sèries de Fourier. Sèries de Fourier. Entonces, lo interessant d'això és que nosaltres tenim una funció periòdica, la podem descomposar en funcions més xicotes i podem analitzar què passa en cada funció. I entonces pensem, bueno, és que les ones, nosaltres coneguem unes ones que les tenim sempre presents, que són les ones sonores. Nosaltres quan sentim música o quan sentim so, nosaltres estem sentint, mitjançant els sentits, els nostres sentits, de l'oïda, estem sentint, diguem, sinus i cosinus. I sumes de sinus i cosinus. I quan escoltem música, ens sembla molt agradable i molt bonic, no? I quan sentim la música, nosaltres notem, no sé si heu estudiat música, suposo que hi haurà gent que si jo no sé massa de música, però quan sentim música sabem que hi ha notes i que cada nota, hi ha octaves, estan les octaves, estan les notes en cada octava i tenim que quan sentim un instrument en la mateixa nota o sentim un altre no sona igual.
I nosaltres sabem que una nota és una freqüència determinada, és un sinus, un cosinus, una freqüència determinada. Per què no sona igual? Doncs això els músics l'anomenen timbre. Timbre, que és allò que fa que un so sigui diferent encara que tinga una mateixa freqüència, una mateixa nota, estem en el mateix to. I això l'anomenen timbre. Entonces, com podem entendre això del timbre? Com podem entendre-lo utilitzant, diguem, la idea de Fourier? Doncs bé, si nosaltres utilitzem un programa d'ordinador per a fer un anàlisi de diferents tipus de so, per exemple, en aquest cas, tenim una ona així composta, i tenim una altra ona composta que són diferents, i podem fer un anàlisi de les freqüències que conté aquesta suma de sinus i cosinus. I podem fer un anàlisi de freqüència, que està així. Entonces el programa te ho fa i te diu quina és la freqüència que més present està, la que, diguem, té una amplitud més gran. Entonces podem veure-lo més de prop i podem veure-lo, així està una flauta dolça, i tenim així la freqüència fonamental que està en un do en quinta octava, i ahí tenim la flauta travessera, que si fem un anàlisi de freqüència veiem que està també en un do de quinta octava, encara que la freqüència no és del tot igual, però és pareguda. Entonces, anem a sentir com sona, veurem que el timbre és diferent. Aquesta és la flauta dolça. I així tenim la flauta travessera. Sona diferent, però la nota és la mateixa, en la mateixa octava. En la mateixa octava. I una vegada que pensem en això, què és el que està passant? Veiem que hi ha una freqüència que és la fonamental, però veiem que hi ha diferents freqüències que estan més baixetes. Això és el que s'anomenen harmònics. Els harmònics és el que fa, són els diferents sinus i cosinus que sumem al de freqüència fonamental, al que té, diguem, més valor, al que té més pes. I a partir d'ahí què podem pensar? Per a què serveix això a banda de per entendre i per a meravellar-nos del per què són diferents els instruments? Si nosaltres som capaços de fer l'anàlisi, també serem capaços de fer, diguem, música nova i reproduir música nova i produir diferents sumes d'harmònics, no només d'instruments coneguts. Per exemple, dir, vaig a fer la flauta dolça sintèticament en l'ordinador, no, sinó de fer altres tipus de sons diferents que no se corresponen a instruments físics. I entonces, d'ahí va néixer tot un corrent musical que és la música sintètica. Entonces, jo així ja me perd perquè això forma part de la gent que agrada la música, són el que fan ara la gent que li agrada la música jove, que agafa samples i mescles i tal, i pit i tal, i composen música que no fa falta instrument, la fan amb l'ordinador utilitzant, diguem, la idea de Fourier, utilitzant la idea de Fourier d'anar sumant sinus i cosinus. Entonces, mireu, aquesta és una pàgina web que té ahí un fum de tipus de música sintètica i tot està fet per ordinador. Tot està fet per ordinador. Entonces, pues bueno, és prou interessant veure com ha nascut una nova disciplina artística dins de la música, un nou corrent artístic a partir, diguem, de la implementació de les matemàtiques, del coneixement matemàtic de com funciona el so, no? Bé, i ara anem a parlar també d'un altre tema matemàtic, que és el tractament de l'infinit. El tractament de l'infinit, que tot el món pensa en l'infinit i pensa en Buzz Lightyear i diu, hasta l'infinit és més allà, perquè l'infinit és algo que està allà, que no sabem on està, que representem amb la lemniscata, amb aquest símbol, quan calculem límits, diguem, la tendència va cap a, quan representem asímptotes i gràfics que tenen asímptotes i veiem que és que així va i creix i fins a l'infinit no se talla mai, no talla mai a l'eix, no talla mai a l'asímptota. O quan trobem els decimals del nombre pi, que veiem que no s'acaba mai, és infinit, no? I quan calculem una divisió que diguem és un nombre periòdic pur, i té infinits termes, no? De pi de qualsevol irracional. I us hem parlat ara també de processos infinits recursius, com per exemple els fractals. Ahí tenim
el fractal de Hopf. I així vegem una imatge també que dona una idea com de no sabem cap a on va. Això és el que s'anomena l'infinit potencial. Sabem que anem cap allà però que mai arribem. Mai arribem a l'infinit, està cap allà però mai arribem. Però l'infinit és molt estrany. Treballar-lo d'aquesta manera és molt estrany, perquè passen coses estranyes. Jo suposo que molts de vosaltres heu sentit parlar de l'hotel de Hilbert, de la història de l'hotel de Hilbert. Entonces, anem a parlar com si estiguem en el món real, però que hi ha coses infinites. Per exemple, un hotel amb infinites habitacions. Ahí tenim l'hotel d'un artista que se llama Jean-François Rosier, que té unes composicions molt estranyes també, que donen idea de l'infinit. Tenim ahí l'hotel infinit, i entonces resulta que és tan bonic, és tan xulo, com veieu ahí, que està ple, està complet. No hi ha habitacions lliures, però resulta que ve un hostel, un hostel nou, un turista que passa per allí i jo que voldria allotjar-me així. I el recepcionista diu, no passa res, li diguem a tot el món que se vaya a la següent habitació, si jo estic en la 2, que se vaya a la 3, el que estigui en la 4 que se vaya a la 5, i a tu te donem l'habitació 1. I ja està. Per tant, tenim infinites habitacions, que està complet, i en canvi hi ha una persona que cap també, i si vinguera un altre també cabria. Ara més difícil encara. Resulta que ve un autobús d'infinits turistes. I l'autobús té infinits turistes. Què passaria si tenim infinits turistes? Podria el recepcionista de l'hotel, o el director, no sabem qui és el que sap, podria allotjar-los també en aquest hotel infinit perquè està complet? Què podrien fer? Doncs no passa res, el recepcionista crida a tot el món i diu, oye, passeu-vos a les habitacions vostres però multiplicat per 2. A les habitacions parells. Se van als parells, com hi ha infinites, poden allotjar-se, infinites nombres parells poden allotjar-se i queden lliures els nombres imparells. I entonces col·loca tots estos en els nombres imparells, ja estan col·locats. Però ara més difícil encara. Què passaria si vingueren infinits autobusos amb infinits turistes en cada autobús? Ahí hi ha diferents autobusos. Què passaria? Com ho faríem? Doncs tampoc s'immuta. Un poc més difícil, però tampoc s'immuta. Crida per telèfon a tots aquells que estan allotjats en una habitació que té per nombre un nombre primer, o potència d'un nombre primer. I diu, vosaltres, si esteu allotjats en la 2 elevat a 3, doncs passeu-vos a la 2 elevat a 6. Doncs passeu a Isa. I canvia a tot el món, canvia a tots els que estan en nombres primers, els canvia a aquestes habitacions, un nombre diferent. Com queden lliures els nombres dels tipus que són exponent imparell, doncs no passa res. Donem un nombre imparell a cada turista i el nombre primer, un nombre primer a cada autobús. I entonces tot el món té el seu nombre primer del seu autobús i el seu nombre imparell com a turista. Fa el càlcul i ja sap quina és la seva habitació. Per tant, sempre podem allotjar inclús infinits hostes que vinguin a aquest hotel. Entonces, l'infinit és un poc estrany, passen coses rares, no? I estem veient que quan un conjunt és infinit passen coses rares i ja podem definir, de certa manera, veient el que ha passat, ja podem definir com seria un conjunt infinit. Entonces, quan direm que un conjunt és infinit? Doncs quan podem establir una corresponència un a un entre els seus elements i un subconjunt propi, els elements d'un subconjunt propi. Això és com dir que podem, diguem, un subconjunt infinit no podem comptar-lo. No podem comptar-lo perquè no podem dir 1, 2, 3, 4, no podem associar-li un nombre natural i tampoc podem associar-li, no podem, diguem, tancar-lo, no podem tancar-lo. Entonces, una vegada que hem definit el conjunt infinit, que sempre cap alguna cosa més, Cantor va comparar diferents conjunts infinits i George Cantor, un matemàtic, va comparar diferents conjunts infinits. I va dir, anem a parlar de conjunts infinits que són nombres, que ara el matemàtic no va parlar d'altres coses, no? I va parlar de nombres, i va comparar els nombres naturals de la mateixa manera que hem dit ahir, fent relacions 1 a 1, i va comparar els nombres naturals amb els nombres parells.
i va veure que podia numerar-los. Diguem que hi havia igual quantitat de nombres en els naturals que en els parells. I el mateix va fer amb els enters, amb el perena, amb els racionals, amb les potències de n, i això li va dir que són numerables. Quan podien fer aquesta correspondència 1 a 1 amb els naturals, van dir que eren numerables. I després es va fixar en altre conjunt i va dir, bueno, ja tinc així una classificació de conjunts infinits. Aquests que puguen establir una correspondència 1 a 1 amb el nombre natural, diguem que són numerables. I si agafem els nombres reals, podem fer aquesta mateixa correspondència. Doncs Cantor va agafar un interval. Si a mi aquest interval fora possible, doncs també seria possible amb els nombres reals. Entonces va agafar un subconjunt dels nombres reals i va veure què els passava. Entonces va fer el següent. Va donar a cada nombre natural, li va donar un nombre d'aquest interval. Un nombre d'aquest interval. Millor que així és 0, perquè està entre 0 i 1. He posat exemples perquè ho va fer en general, però amb un exemple pot ser que es veja millor. Per exemple, que l'1 era este, el 2 era este, el 3 era aquest. I què va fer Cantor per a demostrar el que passava? Doncs el que va fer és dir, si jo agafe així el primer nombre, que té el nombre natural 1, i le canvie aquesta quantitat, el primer decimal, el canvie al 3, al següent, i si després agafe el segon d'ací, del 2, i el canvia al següent, al 5, i canvie el tercer d'aquí, que va correspondre, i le canvie a l'1, al següent, i així fem amb tots, i construïm un nou nombre que tinga este primer component més 1, este primer component més 1, este més 1, que està allí expressat. Si construïm un nombre d'aquest tipus, que en el nostre exemple seria aquest, i aquest nombre mai pot estar en aquesta llista. Mai pot estar en aquesta llista. Per tant, no tindria un nombre natural que li feri correspondre a ell. No tindria un nombre natural associat. Per tant, no pot ser numerable. Per tant, els nombres en aquest interval no és numerable i els nombres reals tampoc ho són, perquè està dins. Doncs va demostrar que hi havia dos tipus de conjunts. Els numerables i els no numerables. I això és un poc complicat d'entendre, perquè són diferents tipus d'infinits. Com és que els infinits són diferents? Hi ha infinits més grans, més xicotils, què és això? Si infinit és una cosa que és inabarcable, que no podem ni imaginar-la, no podem ni imaginar-la i no podem tocar-la mai. Com és possible que ell hagi trobat dos tipus diferents? Doncs ho va fer d'aquesta manera. I a partir d'ahí ja la cosa es va complicar, perquè, ell va dir, els conjunts numerables, jo vaig a dir que tenen un cardinal, un infinit que s'anomena Aleph sub 0, i aquesta lletra és Aleph. Cantor va escollir l'Aleph perquè eren lletres que no estaven utilitzades abans. Estaven utilitzades les lletres gregues, les lletres llatines, però les lletres de l'alfabet hebreu no s'havien utilitzat mai. I va agafar la primera Aleph, la primera lletra, la A. Entonces va dir que això era el primer infinit. El cardinal, o sigui, la quantitat infinita era l'Aleph sub 0. I després va agafar els conjunts numerables i va dir que tindrien de cardinal, diguem, l'Aleph sub 1. Entonces ell va fer una suposició, ell va fer una hipòtesi i va dir que aquests dos cardinals, el 0 era menor i el 1 era major, i que anaven un darrere de l'altre, i va fer la hipòtesi que al mig no hi havia res. I pel mig va passar per calcular el conjunt de parts de n i va fer un teorema per a poder afirmar tot això. Però la hipòtesi que ell va fer és que així entre este i este no hi havia cap, que eren consecutius, un darrere de l'altre. Però no va poder demostrar-lo. I bé, això és una cosa que no es pot demostrar. És indecidible, no es pot demostrar, i això ho va demostrar després que del llarg matemàtic van demostrar que
tan coherent, era un sistema on suposaven que existia una quantitat, un infinit enmig, com que no existia. Eren igual de coherents. Per tant, és una hipòtesi, la hipòtesi del continu, que no se va poder demostrar. El que estem veient així és que Cantor va agafar, va casar l'infinit i el va fer que fos actual, que el tinguérem a prop, que poguérem quasi tocar-lo, si no amb les mans i amb la ment. I aquesta idea, que és tan estranya i tan exòtica, hi ha autors que l'han utilitzat per a escriure obres de literatura que són realment molt interessants i molt actuals. El primer d'ells és Borges, que ja el conegueu tots. Borges, de totes les matemàtiques, Borges va fer la seva obra basant-se en moltes idees matemàtiques. Va fer de la matemàtica una part important del seu raonament literari, de la seva obra. I Borges té una obra, un xicotet conte, que està dins d'un llibre sobre l'Hacedor, que s'anomena Argumentum Ornitologicum, on té fantasies o parla o raona artísticament, emocionalment, sobre el problema de l'infinit i totes aquestes noves teories. Mireu què diu, parla de l'existència de Déu, parla dels fatals, parla de si el nombre és indefinit o no és indefinit, perquè ahir fa, les seues elucubracions. I després hi ha un altre autor que ha replegat aquesta idea, que això és un exemple, va replegar aquesta idea de Borges, de l'Hacedor, i va fer un llibre fa poc, més actual, més modern, que s'anomena El Hacedor de Borges, Remake. És una còpia, està prohibida, no se pot trobar, l'autor és Agustín Fernández Mayo, i ell va agafar aquest conte de Borges, que estava inspirat en la idea de l'infinit, i diguem que ens aclara o parla de coses més concretes, perquè, clar, Agustín Fernández Mayo és físic i sap de què estava parlant Borges, sap de què estava dient. Entonces, no sé si es veu bé, pero el asunto comienza así: la existencia de Dios es un hecho innegable, aunque solo sea por agotamiento lógico. Hay quienes creen que Dios hizo al hombre a su imagen y semejanza, y hay quienes creen que fue el hombre quien hizo a Dios a su imagen y semejanza. El resultado es el mismo. El matemático ruso George Cantor concibió una de las construcciones más importantes y extrañas de la historia matemática, los números transfinitos. Entonces, lo que acabem de veure, aquests alefs, s'anomenen nombres transfinits. I entonces, diguem que així Agustín Fernández Mayo interpreta l'obra de Borges, afegís, el coneixement que ell té i diu coses com, per exemple, los que ordenó de menor a mayor y derrotó con la letra D del alfabeto hebreo, que simboliza un pájaro en la máxima extensión del batir de sus alas, pero esto lo digo yo. O sea, interpreta la idea de Borges com que està parlant dels alefs perquè parla dels pardals, de les ales dels pardals. I ahí explica segons la seva idea i conta la història dels nombres transfinits. Entonces, vegem que la literatura també està influïda, això és un exemple, per idees matemàtiques molt concretes. I ja per acabar, jo no podria dir-ho millor que aquest home, Paco Gómez Martín, va escriure un article divulgat fa poquet, el va llegir fa poc, i me va fer molta gràcia perquè parla precisament de la bellesa en matemàtiques. I tornem al principi, quan parlaven que el fet de comprendre la natura ens fa sentir coses, ens fa sentir emocions. Entonces, jo dic, és que aquesta xerrada s'hauria d'haver cridat les matemàtiques dels sentiments, perquè en realitat no només són els sentits els que actuen, sinó també els sentiments interns nostres quan percebem, quan vegem, comprenem, certs conceptes matemàtics. I Paco Gómez ho diu molt bé, en esta part està parlant de música y matemáticas y diu: no concibo la comprensión no ya artística sino científica sin la mediación de la belleza. La experiencia estética interior
descubre caminos a la comprensión que de otra manera pasarían completamente inadvertidos. O sigui, s'està dient que si no comprengueren certes coses no podrien apreciar la bellesa d'aquestes coses. I això és una invitació que conegueu més de les matemàtiques per a que pugueu apreciar estèticament i emocionalment el món que vos envolta. I ja acaba. Moltes gràcies. Si voleu fer alguna pregunta. No? Doncs